I aquest diumenge de Resurrecció són moltes les germandats que van a eixir al carrer, ací, a València. Aquesta Setmana Santa Marítima, que va posar el seu final aquest any, aquest 2022. I parlem precisament amb un dels germans majors d'algunes de les cofradies germandats que avui desfilen per aquestes carrers, el Grau, Canyamelar, Cabanyal, com Sant Salvador. Com anava a viure aquest desfile, que ja és el punt final aquesta Setmana Santa? Molta emoció, per supost, després de 3 anys sense poder desfilar, uno per la ploguda i dos per la malaïda pandèmia, pues, era una emoció espectacular. Hem tingut esta setmana també un poc d'aigua, però l'hem viscut en un gran fervor, que ha sigut massa. I avui, com a coloso final, pues, este gran desfile que és la resurrecció del nostre Senyor i és un dia molt gran per a nosaltres. És un acte molt preciós d'aquesta Setmana Santa Marinera, que jo crec que la gent que s'apropa o viu o veu amb aquests personatges bíblics, els clavells, és molt bonic. És un desfile molt bonic, és molt particular perquè en el que és la Comunitat Valenciana és molt típic així en el Cabanyal que no se viu en ningun puesto, només que així, esta classe de desfile. Entonces és molt de colorit en tantes personatges com la flor que portem i anem tirant a la gent que està mirant-la. És molt emotiu, molt emotiu. També les cofradies vestixen així de blanc. Què podrem veure a la vostra germandat? Com aneu a desfilar vosaltres? Bueno, nosaltres anem en capa blanca i la túnica roja i bueno, la majoria portem personatges, saps? Portem molt de xiquet, i ja t'he dit que molta alegria, molta alegria. Pues moltíssimes gràcies, Salva. Ara viure aquesta Setmana Santa, que és final, amb molt sentiment, perquè són totes les germandades que es van a reunir aquest dia per a desfilar juntes. 31 cofradies el que s'anem a reunir així per viure aquest gran desfile en el coloso final. I que ho disfruteu vosaltres també. Nosaltres i segur que també la gent que ve a veure. Així que moltíssimes gràcies, no t'arrobem més temps, que ja teniu que preparar-vos per així en aquest moment. Anem així, es començarà ara mateix, a la 1 del migdia es comencem en punt. ¿Vale? Moltíssimes gràcies. Ja escolteu així el germà major d'aquesta cofradia de Jesús en la columna. En res, uns minutets, se comença aquesta desfilada així, al Cabanyal de la Setmana Santa Marinera.